Nens i nenes, senyors i senyoretes, mestres i mestres, som els alumnes de l'Escola Doctor Ferran i Clua. Cursem tercera primària i els nostres noms són Míriam, Lídel, Laura, Edu i el nostre tècnic Alejandro. Hem vingut aquí al Congrés per explicar-vos l'experiment que hem fet a la nostra escola. Però com que no volem que això sembli una classe d'escola de les que tant us agrada a tothom, oi que sí? Hem pensat fer una introducció com si fos un conte. Hi havia una vegada, a la nostra escola, una nena que qualsevol com tots vosaltres que esteu asseguts i escoltant-me amb tanta atenció. El cas és que la nostra protagonista la van castigar sense pati perquè s'havia portat molt malament. Molt avorrida, sense poder jugar amb els seus amics, la noia es va posar a llegir l'etiqueta de l'esmorzar que havia portat. Al principi coneixia tots els ingredients, però al veure els últims es va preocupar. Conservants, colorants, gasificants, i això què carai és? Es va adonar aleshores que no sabia realment el que estava menjant. A l'acabar les classes ho va comentar amb els amics i els companys de classe. El dia següent tothom havia llegit les etiquetes de tot el que havia menjat i tothom estava d'acord que hi havia alguns ingredients que no ens coneixien. Seran bons? Aquesta és la pregunta que es feien tots els nens. I com que sabien que el mestre de Science, que tot i que era una mica boig, sabia moltíssim d'aquests temes, van anar a preguntar-li què és el que mengem realment? Sabem el que mengem? Amb aquesta pregunta va començar tot. El mestre de Science va dir que en resultia el dubte amb un projecte, però que necessitava també l'ajuda d'altres mestres. Tot va començar a informàtica, on amb la Lluïsa vam fer un treball de recerca sobre els aliments i els conservants i colorants, així que ja ens van fer una idea de tot. Així, a tutoria i amb la Míriam, l'Àngels i la Laura, vam començar a parlar d'aliments i fins i tot vam construir una piràmide alimentària i un mercat al passadís, on cadascú de nosaltres portàvem algun producte que havíem utilitzat a casa. Veieu? Aquí està la piràmide i aquí està el mercat. Oi que mola? A anglès, amb l'Orosia, vam començar a treballar amb les etiquetes dels productes, fent traducció d'aquests. I també vam fer fitxes relacionades amb els aliments. Així vam arribar a Science, on vam començar l'experiment que ens havia dit el Manu. Ara permeteu que ens posem més seriosos per explicar l'experiment. Agafarem tres tipus de pernil dolç del supermercat de diferents marques, però no direm els noms per no fer publicitat. Nosaltres els hem anomenat pernil dolç número 1, pernil dolç número 2 i pernil dolç número 3. El mestre ens va explicar que avui en dia les grans empreses adulteren el producte per tal de reduir el seu cost de producció. Com a conseqüència d'això, hi ha carns que la barrien amb fècula de patata o altres tipus d'ingredients. El mestre ens va dir que feiem iode i podríem veure quins pernils estaven barrigats en la fècula de patata. Així, vam agafar quatre recipients. En un vam posar una mostra positiva que seria el pa. Al barrejar el pa amb el iode es va tornar de color negre. Per tant, si algun pernil dolç estava barrigat en la fècula de patata, hauria de tornar-se negre també. Vam provar amb el primer pernil dolç i no has de fer negre. El segon tampoc n'has de fer negre, però el tercer... Ostres! És més negre que el carbó! El que volia dir que aquest pernil dolç no era 100% pernil dolç, sinó que estava barrejat. Aquesta reacció és el resultat de la formació de cadenes de poliedú a partir de la reacció del midó, el iode present de la solució d'un reactiu anomenat Lugol. Després, també van fer l'experiment de deixar assecar menjar orgànic, que no porta cap tipus de conservants i colorants, i menjar ràpid, que sí porta conservants i colorants. El que vam poder veure és el menjar ràpid, ple de conservants i colorants. Semblava no afectar-li el temps, mentre que el menjar orgànic es feia malbé molt ràpid. Per tant, nens i nenes, un consell que us donem des de l'Escola Doctor Ferran i Clua és que llegiu bé les etiquetes que porta cada producte perquè no us donin gat per llebre. A més, no tingueu por dels colorants i els conservants, perquè amb les mesures que estan en els aliments no són dolents per al nostre organisme.
Encara que si podeu triar, el menjar orgànic sempre serà la millor opció. Esperem que hagueu gaudit escoltant-nos tant com nosaltres explicant-vos el nostre projecte. Volem agrair-vos la vostra atenció, al igual que els nostres mestres. Míriam, Àngels, Orosia, Laura, Lluïsa, Manu, Mar i Teresa. L'ajuda per poder estar avui aquí. I també recordar una mestra, que avui no pot estar aquí amb nosaltres, la Gemma. Per últim, agrair a tota l'organització i a totes les persones que fan possible aquest congrés. Adéu, nens i nenes, ens veiem en el proper Congrés de Ciències.